L'Espai Jove Casa Sagnier és un equipament municipal situat als jardins d'Enric Sagnier. A l'espai, oferim recolzament a tots els joves que tingueu entre 12 i 35 anys en totes les vostres necessitats i inquietuds. A continuació, veureu el conjunt de serveis i projectes que es duen a terme. Començarem amb els serveis. A l'Espai Jove comptem amb diferents sales que estan preparades per fer-hi dansa, teatre, reunions, treballs o qualsevol altra activitat. Aquestes sales les podeu demanar sempre que vulgueu, de manera totalment gratuïta. L'espai de trobada és un espai on hi ha futbolí, una diana de darts, una taula de ping-pong, sofàs, jocs de taula, equip de música i una televisió. Sagnier també compta amb una sala d'estudi, que està oberta durant tot el dia perquè podeu venir sempre que vulgueu. Un altre servei són les exposicions. A la nostra sala més gran, a la sala d'actes, és on les fem i és un espai perfecte per exposar-hi qualsevol creació visual. Tenim també material esportiu, jocs de taula, equip de so i molts altres materials que també ens podeu demanar. A Sagnier també programem molts tallers trimestrals. Per una banda tenim els d'art, que són el còmic, la il·lustració, fotografia, etc. D'altra banda, també tenim de noves tecnologies, com són el de 3D o de robòtica. I també altres com de dansa, com el hip-hop, el shuffle o el K-pop. Cal dir que aquests no són els únics tallers. Cada trimestre en traiem de nous. Durant el trimestre, a banda dels tallers, també fem moltes activitats. El hip-hop contra el racisme, la mostra de dansa, el Renova la teva roba, que és un mercat d'intercanvi, i molts tornejos de tota mena, ja sigui de futbol, de bàsquet, però també de videojocs com són el League of Legends, el Brawl Stars i molts més. També destaquem una de les nostres activitats estrelles, que és el túnel del terror. Bienvenidos al Circo del Terror. Este circo hace 50 años que terror, te vas a encontrar horrores. A l'Espai Jove Casa Sagnier, durant les vacances d'estiu i d'hivern, organitzem diferents casals de diferents tipologies. L'Espai Jove Casa Sagnier compta amb una comissió feminista on la seva principal missió és vetllar per aconseguir un espai feminista, igualitari, lliure de violències de gènere, on es tracta de traslladar valors fonamentals de respecte. Treballem també per aconseguir que totes les activitats programades tinguin aquesta visió. Per qualsevol cosa, us podeu dirigir a aquesta comissió. Tot seguit, us deixo amb la meva companya Txell, que és dinamitzadora del punt Info Jove de Sarrià Sant Gervasi, que també el teniu ubicat a l'Espai Jove Casa Sagnier. Doncs això és el punt d'informació juvenil de Sarrià Sant Gervasi que ens trobem dins l'Espai Jove Casa Sagnier. Què podeu fer aquí al punt d'informació? Doncs nosaltres som un servei que informem, orientem i assessorem en diverses temàtiques que poden ser de l'interès juvenil. Quines són aquestes temàtiques? Doncs a destacar podrien ser
A l'àmbit acadèmic, si voleu orientació de coses que estudiar, sobre proves d'accés, beques, itineraris formatius, aquí us podem donar un cop de mà. També un altre àmbit, el tema laboral. Si busqueu la primera feina, com fer un currículum, com preparar-se per fer una entrevista de feina, quines webs podeu mirar, aquí també us podem orientar. La mobilitat internacional. Si teniu pensat o teniu ganes d'anar a l'estranger, a fer algun tipus de voluntariat, a fer algun tipus de pràctiques o fins i tot a cursar un any acadèmic o un trimestre, aquí també us podem informar sobre les opcions que teniu i els tràmits que hauríeu de fer. Altres coses que també podeu fer aquí, podeu tramitar el carnet internacional, que això us serveix per anar a l'estranger i podeu tenir descomptes en molts llocs, com museus, restaurants, etc. Una altra cosa que també fem aquí són xerrades i conferències. Les fem de manera presencial i ara cada vegada també més virtual. Sobre els temes que us he dit abans, també fem xerrades que venen professionals i experts que us informen sobre diverses temàtiques. I això està pensat tant per vosaltres, que sou els i les joves, com també les vostres famílies que es vulguin interessar.